Mrs. Wang. Mrs. Wang. Mrs. Wang, are you with us? Avui us convidem a entrar en el metavers. Evidentment parlem de tot alhora i a tot arreu. La pel·lícula dels Daniels per la que ningú donava €1 i que ha acabat sent la gran guanyadora dels Premis Òscar 2023. Avui conversarem amb Luis Del Val, un home que mamà la distribució cinematogràfica des que es xupava el dit i que coneix el metavers millor que ningú. Ell va ser l'únic que va apostar per la pel·lícula a l'estat espanyol i avui ens explica el per què. Benvinguts a Cineastes Cinèfils, el podcast de Cinemes Girona. Bones, estem amb Luis Del Val, productor, distribuïdor, director, descobridor de talents. Et queda algun gremi per provar? No sé, de vegades m'agradaria aprendre a fer pa. O sigui, és una cosa que tothom va aprendre a la pandèmia i no vaig aprendre a fer pa. O sigui, és una cosa que crec que tinc pendent. Dorms alguna hora? Dormo, sí, entre 5 i 6 hores cada dia. Però bueno, de moment, o sigui, mentre no estigui tan cansat, de vegades faig alguna migdiada, però sí, dormo 5 o 6 hores. Anem a l'actualitat, el 7 Òscar de Todo a la vez en todas partes que tu has distribuït. Quan la descobreixes, què hi veus, per què? Doncs la descobreixo a Berlín de l'any passat. A24 ens comenta la pel·lícula, la passaven quan nosaltres ens anàvem, no la vam poder veure, la proma ens va agradar, però pensàvem, serà una pel·lícula que suposo que algú la comprarà, o sigui, perquè era una pel·lícula que demanava molt. I al final, després de Berlín va quedar deserta i ens van fer un passe de la pel·li i ens va agradar molt, o sigui, perquè tenia influències del manga, perquè també era una proposta molt innovadora. A mi l'anterior pel·lícula dels Daniels em va agradar molt, la vaig veure a Sitges, i hi ha una pel·lícula que definia una mica el que som a YouPlanet. A YouPlanet, l'agència d'influencers, no? Ens agrada fer una mica de tot i també pensar dintre dels multiversos. I vam fer una proposta, no era el que esperava A24, però vam fer una proposta creativa on, si la pel·lícula funcionava, doncs pagaríem uns bonus o uns bumps, com es diu, i res, ens van dir que sí. La veritat és que supercontents perquè per nosaltres A24 és una productora referent i a més una productora amb la que a nosaltres ens agradaria molt treballar i la vam treure, si no recordo malament, a finals de maig. Ens va recolzar Movistar per comprar la pel·lícula. Ens van dir que l'únic que ells volien era treure-la 2 mesos després d'estrenar-la en cinema i així és com la vam comprar. Però mai, o sigui, no vam... Molts es pensen que la vam comprar pels premis, però... No, clar. Nosaltres no. En aquell moment no. Al maig ens imaginàvem que podríem anar als premis, o sigui, nosaltres el que volíem era comprar una pel·lícula que per mi representava molt el que nosaltres érem, no? I una pel·lícula que a més ha sigut la primera pel·lícula que hem distribuït en cine. Nosaltres mateixos sempre hem codistribuït amb altres distribuïdors, sobretot amb Caramel Films, i aquesta és la primera on ens vam llançar a distribuir-la en cine i la veritat és que molt contents. I per què creus que ha guanyat aquests 7 premis? Què té que hagi agradat a l'acadèmia a sobre, a part d'agradar a la gent jove? Per mi és una sorpresa com per tothom. La veritat és que ja les 11 nominacions van ser una gran sorpresa. No ens ho esperàvem. Jo crec que si ha arribat tan lluny és perquè ha sigut la pel·lícula independent que més ha recaptat als Estats Units. Després també és un clar missatge cap al cinema híbrid dels temps que corren. És una pel·lícula per cinema, però també és una pel·lícula de plataformes i crec que ara mateix el cine està entre el cinema i les plataformes i a més, jo crec que el que han premiat és l'aposta arriscada, perquè normalment quan tu fas una pel·lícula per joves o una pel·lícula de ciència-ficció, de drama i ciència-ficció, amb aquestes característiques,
tens un càsting rellevant, un càsting molt reconegut, no? I aquí van fer un càsting on van arriscar, o sigui, on van treure de l'oblit Ke Huy, no? Com el protagonista d'Indiana Jones, i també van agafar com protagonista una dona i a més que ho fa meravellosament. Jo crec que és una mica d'això, o sigui, gran taquilla i aposta arriscada i a més una visió autoral molt marcada. També has distribuït La ballena, en aquest cas estava més clar que el Brendan Fraser, doncs seria el seu any. Jo crec que sí. Mira, a mi La balena la vam comprar perquè a mi m'agrada molt Darren Aronofsky. Requiem for un sueño és per mi una de les 10 pel·lícules favorites, de les meves 10 pel·lícules favorites. El meu pare, en el seu moment, va comprar The Wrestler i amb els Oscars vam veure que Mickey Rourke no va guanyar i quan me la van presentar jo tenia la sensació de que potser era el moment de que l'Acadèmia li tornés el que li havia tret amb The Wrestler a Darren Aronofsky. Brendan Fraser també és un actor per mi que és un referent, a mi m'agrada molt, i la vam comprar sobre guió i vam imaginar que potser podria tindre un recorregut dintre dels Oscars perquè A24 la volia estrenar cap al desembre i A24 sabem que és una productora que aposta pels Oscars. I res, el guió ens va agradar, la història ens va agradar, el plantejament també, Darren Aronofsky, i per això vam comprar. I bé. Molt bé. Anem als teus inicis. Com entres en el món del cine? Com entro en el món del cine? Bueno, jo vinc d'una família cinematogràfica. El meu pare ha sigut distribuïdor des que jo ho recordo, o sigui, des de molt petit. I la meva mare tenia 2 videoclubs. Un d'ells era el videoclub Tibidabo, que és un mític videoclub de Barcelona, no? I sempre he crescut veient pel·lícules, i no només veient pel·lícules, sinó entenent una mica la indústria per darrere, perquè a mi els meus pares sempre m'han ensenyat una mica com funciona tot això. I a mi és una cosa que sempre m'ha provocat molta curiositat i sempre he volgut fer possible les pel·lícules i recolzar els projectes. Quan jo vaig acabar el màster vaig entrar a Manga Films, però no volia ser distribuïdor perquè el meu pare era un gran distribuïdor i no volia ser el fill de Luis de Val, que sempre m'estiguessin comparant i volia començar la meva carrera. Vaig produir, amb 23 anys, una pel·lícula que era molt friqui, que es diu Frikis buscan incordiar, amb el Javier Cárdenas. Després hi anirem. Després, ara sí vols parlem. I amb els resultats li vaig dir al meu pare si podia muntar una productora i si em podia ajudar amb els diners que havíem fet amb FBI, no? I em va dir que sí, vaig muntar Media Films, la meva primera empresa, i vaig produir Jo soy la Juani amb Vigas Luna, una altra pel·lícula que va funcionar bé i em va ajudar a començar una carrera com un productor ja una mica més seriós que el productor de Frikis buscan incordiar. Vaig produir 16 pel·lis i el 2012 em vaig arruïnar amb la crisi financera perquè els bancs em donaven descompte, no descomptaven els meus contractes i vaig tindre que tancar. I un altre cop amb el meu pare, que també va vendre Manga Films, i després va obrir una distribuïdora que es diu White Pictures, també no li va anar molt bé amb la crisi, i els dos vam muntar una nova distribuïdora que es diu Inopia Films i amb això doncs, vam tornar una mica a la distribució i fins que vaig crear You Planet. Doncs anem amb aquestes 3 pel·lícules. Jo soy la Juani, un Vigas Luna que es reinventa, que connecta amb els joves. Tu també sempre has connectat amb els joves. Sí, a mi sempre m'han agradat molt les tendències i sempre m'han agradat molt els joves. I sempre, no sé, crec que, no sé si és un síndrome de Peter Pan etern de tota la vida, però a mi els joves sempre m'han interessat i una mica el que els interessa i el que volen dir i de més, no? I la Juani a mi
quan vaig llegir un article a La Vanguardia de que Bigas Luna buscava la nova protagonista entre 3.000 nenes, doncs jo vaig contactar amb ell, em va explicar la pel·lícula, a mi em va agradar molt perquè a mi l'Extraradi m'ha agradat molt, jugava a futbol amb un equip de barri, estiuejava a Cunit i tenia moltes amigues d'Extraradi i era una història que a mi m'agradava molt. I la veritat és que vam aconseguir que les noies d'Extraradi tinguessin un glamour, no? I és una de les pel·lícules que jo més estimo, de les que he fet. Herois també és de les que més estimes, suposo. Sí. Jo no he vist en un lloc, en una sala, més gent plorar alhora. Herois és una pel·li que jo no sé si mai ho he dit, però jo crec que és la meva favorita. Perquè Herois és una pel·lícula que vam escriure des del cor, i vam fer des del cor, amb el Pau Freixas. La vam escriure amb l'Albert Espinosa i la vam crear fent sopars amb els caps d'equip explicant com eren els nostres estius dels 80. Herois neix quan el Pau Freixas i jo estem a punt de ser pares i pensem en com explicar com eren els nostres estius, que jo crec que són els últims estius dels nens jugant al carrer, perquè ara tenen les consoles i es queden més amb els dispositius i amb les consoles. Com eren els nostres estius quan jugàvem al carrer i anàvem en bicicleta. I els nostres pares sempre ens explicaven els seus estius amb l'època del franquisme i a mi sempre em quedava molt llunyà. I volíem explicar això, no? Amb la influència d'un cinema amb el que hem crescut, com els Goonies o Cuenta Conmigo, i això és el que vam fer. Jo crec que va sortir una pel·lícula molt emotiva i per mi molt rodona, perquè al final tothom buscava el mateix, no? Teníem una visió compartida. Ja n'hem parlat abans, FBI, no m'imagino el rodatge, com va ser, un resum. Hauria pagat per estar allà. Doncs jo vaig pagar per no estar allà. O sigui, FBI tenia dos rodatges. Un va ser el de les bromes als personatges de Cròniques Marcianes, que ho va rodar el Javier Cárdenas i jo no volia no tindre res a veure, però no volia estar present perquè em semblava molt salvatge i a més jo no tenia experiència de com treballar amb aquests personatges. I li vaig dir, mira, roda-ho tu i ja m'ho ensenyaràs. I ja intentaré quadrar-ho dintre d'una història. Jo el que vaig fer, no sé si te'n recordes de la pel·li, la vas veure? Home, i tant. De culte. Jo el que vaig fer va ser el rodatge de la comissaria. Una mica la línia argumental per veure com ficàvem totes aquestes bromes en Mini DV, que per cert va ser un mal de cap intentar inflar amb 35 imatges de Mini DV i que en un cinema es veiés mínimament bé. I bueno, va sortir bé, vam fer 1,5 milions a la taquilla i sobretot en l'època del DVD vam vendre 300.000 DVDs perquè va ser un producte de Cròniques Marcianes. Va ser una pel·lícula que jo crec que la més rentable que he fet. O sigui, ens va costar 100.000 euros i va fer molts diners. Per qui no l'hagi vist, recordem els protagonistes de la pel·lícula. Sí. Bueno, Javier Cárdenas, Carmen de Mairena, Pocí, Paco Porras, el duque de Mallorca, no? Era el mallorquí. Ostres, no sé, fa temps que no la veig. Crec que està a Netflix ara. Crec que està a Netflix, perquè la vaig perdre. Estava a Manga Films i com Manga Films es va vendre, és una pel·lícula que sempre he intentat recuperar, o sigui, és una pel·lícula que m'agradaria comprar els drets, però com record de com vaig començar, no? I a més vam guanyar 11 Godoys, que vam batre el rècord i cada cop que em pregunten d'on vinc, jo sempre dic, jo vinc des de molt a baix, o sigui, jo he començat de molt a baix amb 11 Godoys. O sigui, recordem que els Godoys són els antipremis. Els antigoya, sí, els Godoys eren els antivi. I vaig demanar si podia recollir-los i no em van deixar, dic,
no tinc cap problema, No. o sigui, no passa res, o sigui, si ens hem guanyat haver fet la pitjor pel·lícula, no passa res, o sigui, els podem recollir amb molt honor, però no, es veu que ningú els recollia. I fa uns anys t'interesses i et fiques en el món dels youtubers i vas ser pioner. De seguida vas veure que hi havia un futur, un mercat, unes personalitats, una gent que volies saber, però faltava doncs, una infraestructura, una maquinària per fer-ho, per connectar-ho, per comunicar-ho. Sí, tot va començar amb el Cinema Girona. Jo tenia una pel·lícula que havia comprat amb el meu pare, 2014, es deia Se nos fue las manos, babysitting, i no sabia com promocionar-la perquè no tenia molt pressupost per gastar. I se'm va ocórrer que contactar amb un youtuber que es deia Auronplay, tenia menys d'1 milió de seguidors, i no sabia com contactar amb ell perquè abans no sortien els emails dintre dels canals de YouTube, i vaig enviar un tuit que deia que el millor humorista del segle XXI era Auronplay, etiquetant amb l'Auronplay. I de sobte a Twitter em va seguir i va ser com un tinderazo, no? O sigui, com el Tinder, dic, ostres, un match, vam començar a parlar, el vaig convidar a un cafè i li vaig proposar doblar un personatge que tenia 2 frases dintre de la pel·lícula, però una d'aquelles sortia al tràiler. I va retar la seva audiència a endevinar quin era el personatge que havia doblat. I tenia a la descripció del vídeo el link al tràiler. En 48 hores, 500.000 persones van veure el nostre tràiler i vaig dir, hòsties, però això què és, no? Que acaba de succeir. I molt content li vaig dir, escolta, per què no fem una preestrena? Llogaré una sala amb 300 persones, que era la sala 1 del Cinema Girona, vaig trucar al Toni per llogar-la, i 24 hores abans d'estrenar la pel·lícula li vaig donar la sala, i em va dir, però jo no tinc 300 amics. Dic, bueno, doncs, no sé, porta qui vulguis. Diu, doncs ho pujaré en un vídeo. I en un vídeo va dir que els primers 300 que anessin entrarien amb ell a veure la pel·lícula. Aquell dia el carrer estava col·lapsat, o sigui, n'hi havia un munt de gent, no sé si 3.000 o 4.000 persones, va ser prou un caos salvatge, i al final vam aconseguir que 300 persones entressin, van veure la pel·lícula, però clar, jo vaig quedar fascinat perquè tots eren joves, i pensa que jo, el 2014, la indústria del cine pensaven que els joves piratejaven les pel·lícules, amb l'Emule o el Pirate Bay, i les televisions pensaven que els joves no veien la tele. I en veritat, els joves estaven veient a gent com ell, o sigui, els nous canals eren aquests youtubers. I parlant amb ell i convidant-lo a dinars i sopars, vaig entendre que ells eren el nou canal per arribar al públic jove. I així és com vaig començar YouPlanet, que li volia dir a l'empresa el planeta de los youtubers, però un nom així no podia viatjar a l'estranger, i vaig dir YouPlanet, que és més fàcil per poder-lo pronunciar. I res, i per començar a fer diners, pensant en el que va succeir amb la preestrena, vaig trucar un altre cop al Toni, li vaig dir, escolta, em llogaries un altre cop la sala? I em diu, per què? Dic, vull fer un show d'Auronplay i després d'un altre youtuber, que també es va afegir, que és Wismichu, en directe. O sigui, vull fer-ho en una sala 1, amb 300 persones, i vendrem amb 15 euros. I em va dir que sí, em va donar un link per vendre les entrades, i em recordo que quan ells van anunciar que feien el seu primer show, el primer que van fer és col·lapsar la web del Cinema Girona. Va ser un caos, vaig tindre un altre cop que trucar al Toni, ostres, què fem perquè estem perdent l'oportunitat, a veure si no podrem vendre les entrades. Vam contractar una capacitat més gran per poder tindre tant tràfic a internet, i jo crec que en 5 minuts vam vendre 300 entrades, i a partir d'aquí va començar la història de YouPlanet, molt ligada al Cinema Girona. I des del 2014 fins ara, el 2023, han passat moltes coses, no? S'ha fet gran, has après molt. Sí.
alguns deuen haver copiat el teu model, el teu Sí. estil, o sigui, has creat un referent. Sí, bueno, jo crec que no existia una indústria dintre dels influencers i jo crec que des d'aleshores han començat a sortir més agències. Nosaltres també ens hem diversificat, hem creat una productora de continguts, també som partners de YouTube i Twitch i altres plataformes que han sortit, i també, que és molt rellevant, el meu pare va morir a l'agost del 2016 i amb la seva mort a mi em costava molt continuar amb l'empresa que vam començar junts, no? I vaig sortir d'aquesta empresa, me la vaig treure de sobre i el dia següent de sortir vaig pensar què havia fet, perquè al final el cinema sempre ha sigut el meu destí, no? I el meu legat, i vaig obrir un altre cop una altra distribuïdora sota el paraigües de YouPlanet, que és YouPlanet Pictures, ara fa 5 anys. Quina és la filosofia de YouPlanet Pictures? De YouPlanet Pictures, al final, és intentar buscar pel·lícules que funcionin dintre dels clients que nosaltres tenim. O sigui, la filosofia, al final, el que jo he après és intentar buscar pel·lícules que tinguin sentit pels diferents clients. En principi, vaig començar per pel·lícules que funcionessin amb televisió i plataformes. He comprat molt Bruce Willis, molt Mel Gibson, John Travolta, moltes pel·lícules d'acció. Després, amb Amazon, he comprat molta pel·lícula de ciència-ficció. Després, per Movistar, també pel·lícules d'autor. I a poc doncs, hem ampliat una mica la visió i hem arribat a comprar també pel·lícules no només amb el cap, que siguin industrials i que puguin fer negoci, sinó pel·lícules que ens agradin. Però clar, per comprar pel·lícules que t'agradin necessites diners, i per això he tingut primer que estar centrat en el negoci, amb aquestes pel·lícules que funcionin pels diferents clients, per poder comprar pel·lícules amb el cor. I amb això he comprat la pel·lícula L'Oficial i l'Espia, de Polanski, o Falling, de Viggo Mortensen, i ara recentment aquestes dues pel·lícules, no? Toda la vez en todas partes i La Balena. Parlant de pel·lícules que t'agradin, quines són les 5 pel·lícules que més t'han agradat a la vida, les teves preferides? És difícil, sempre a tothom... Tu sabries dir? Sí. Sí? Sí, sempre. Quines són les teves? La Estrada, Sí? La Fiera de mi niña, Sí. El Guateque, El Profesor Chiflado i Humberto D. El professor Chiflado, de la de Eddie Murphy. No, la de Jerry Lewis. La de Jerry Lewis. Sí. Tío, ostres, pensava que era el Native Professor, el remake. Dic, ostres. No, l'autèntica. Ostres, jo no sabia què dir-te. A veure, jo Requiem I El Cochecito. Ostres, I Plácido. Ja està. Ja són set. Ja està. Ja són 7. jo diria Requiem por un sueño, segur. A mi Magnolia també m'agrada molt. A mi Una història del Bronx em va marcar molt. No sé per què. O sigui, mira que totes les pel·lis d'Scorsese m'agraden molt, però Una història del Bronx a mi em va agradar molt. I no sé què dir-te. No sé què dir-te. Herois, potser, te la diria. I no sé. I potser, si m'ho pregunten en 2 dies, et canvio el llistat. O sigui, no m'he fet la llista de les meves pel·lícules favorites. M'agraden moltes. Però potser n'hi ha alguna que l'has vist moltes vegades i llavors això ja marca, dius, ei. Jo crec que sí, o sigui, Una història del Bronx segur. Al final la vaig veure tantes vegades que el meu pare, quan va poder, o sigui, no la va comprar ell, però quan va estar disponible al rerun, o sigui, quan caduquen els drets i van estar disponibles, la va comprar. Jo això sí, sempre ho he recordat i fa temps que no la vaig veure. Em sembla que la va comprar Phil Mayer, als 90. La primera pel·lícula que vas veure? Willow, al cine. Crec que va ser Willow. La pel·lícula que més t'ha emocionat? La pel·lícula que més m'emociona... No sé, ara tinc La Balena molt present. A mi em va emocionar molt. Però moltes pel·lícules a mi m'han emocionat. Jo diria La Balena. És que ara mateix, com estic visquent amb aquest núvol des del diumenge, me'n recordo molt de la primera vegada que vaig veure La Balena i com vaig plorar. I també recordo que Un monstruo vino a verme vaig plorar molt, també.
però perquè va coincidir amb la mort del meu pare. I em va recordar el meu pare. Recordo que em va costar molt sortir del cinema, però insisteixo, perquè van passar 2 mesos i suposo que és quan no havia plorat molt des que va morir i jo crec que en aquell moment em vaig quedar com 10-15 minuts sol a la sala. Com definiries l'experiència de veure una pel·lícula en un cine i per què sempre s'ha de preservar les sales? Home, jo crec que primer perquè veure les coses en pantalla gran és una cosa única, és una cosa que no aconseguiràs a la teva casa. Però jo crec que també ara mateix, en un món on tothom té una segona pantalla i es despista molt a casa, o sigui, sempre t'estan trucant al mòbil, amb el cine tu respectes això i pots estar més pendent de la pel·lícula i disfrutar-la més. I per això jo crec que el cine sempre serà el cine. Acabem amb un homenatge al teu pare. Com definiries l'aportació de Manga Films al món de la distribució, de la producció en aquest país? Quins serien els adjectius, la marca, què ha deixat? Jo crec que va intentar comprar sempre pel·lícules de qualitat, li agradaven molt les pel·lícules de qualitat. Jo crec que també va ser una empresa que va intentar recolzar molt a la indústria nacional. Jo recordo que amb l'VHS i el DVD Manga Films va treure moltíssimes pel·lícules i a més pagant mínim garantits que van fer possible que aquestes pel·lícules es fessin. I també recordo que Manga Films mai, en un món que, sobretot als 90, era molt competitiu, sempre intentava conciliar dintre de la indústria. I jo no... Ara sí m'emocionaré, és difícil per al meu pare sense emocionar-me, però jo no conec... No he conegut a ningú com el meu pare que tothom ha parlat bé d'ell. I jo crec que perquè ha sigut honest, ha sigut transparent i ha sigut sobretot molt conciliador. I sempre ha sigut molt dels seus i li ha agradat molt, ha sigut un apassionat d'aquesta indústria. I jo crec que és això per lo que es recordarà el meu pare i Manga Films. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Rolling, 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 yeah! Rolling, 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 rolling.